A partir d'avui, el Disseny Hub s'hi pot visitar el FAT Fest. És la tercera edició d'aquest festival, la primera en aquest espai, i en els pròxims 15 dies s'hi podran veure els millors dissenys de tot el món. Hi ha tot tipus de propostes, algunes de les quals molt originals, com aquest paper comestible en què creixen brots de mostassa. També hi ha mobles, roba feta amb materials reciclats i un llarguíssim, etc. A més, hi ha una part orientada al públic professional amb diverses trobades i congressos. L'entrada al FAT Fest és gratuïta. Aquí se reúnen en esta exposición unos valores estratégicos en estos momentos en nuestra sociedad. El talento, la gente que viene a Cataluña y a Barcelona a vivir y a trabajar desde Barcelona, las pequeñas empresas, las grandes empresas. Aquest estiu els barcelonins